Dins del llibre, bueno, ja ho ha dit Pilar. la Pilar, bueno, que el poema que vaig fer és per l'Iker, que és el fill d'una amiga meva, i que també és autista, i diu així. Ale màgic, els teus ulls es mostren cap a l'infinit. Quan ens preguntem si alguna vegada hi ets o no hi ets, fill del dia i de la nit. De sobte, en reptes, una mirada. Com si tot el món et semblés rar, distint. Puig camines, el teu rumb de passejada, de revolts enllà i de tartera endins, mostrant el suau món d'alè de fan. Car jo no sé, amic estimat, si em sents, ànima de flor d'ametller, cor de vidre, valuosa companyia amb el pas del temps. Ja ets tan vital com les ganes de viure, però millor no despertis al món dels fets, ja que de l'ensurt et faria ser absent. Em sents?